de Jaumes. El dia 25 d'octubre fem un concert espectacular a la Massa, a les 9 del vespre. 25 d'octubre a les 9! No t'ho perdis. A més, hem fet un concurs per si vols tenir l'entrada lliure. Gratis! Gratis! Sin pagar. L'únic que has de fer és enviar-nos un vídeo amb el que és per tu de Jaumes. 30 segons, 10 segons, 1 minut, explicant què és per tu de Jaumes. Ens ho envies per mail, ens ho envies al Facebook, ens ho envies com vulguis. Serà que no ens coneixem? Al Facebook! Ens ajudaràs a muntar l'espectacle i, a més, pot ser que entris de gratis. Així doncs, ja saps, el dia 25 d'octubre a les 9, a la Massa, tens una cita amb nosaltres. I una cita! Comptem amb tu!